Els guardes rurals cobreixen tots els parcs naturals gironins. Des de fa uns dies recorren els aiguamolls de l'Empordà i ja tenen vigilats tots els espais de la província, en què també s'hi troben les Illes Medes i la zona del Baix Ter. Les seves tasques són complementàries a les del cos d'agents rurals. Bàsicament són tasques d'informació, de servei de vigilància, d'inspecció, aixecar actes, si és el cas de que algú fa algun tipus d'activitat no permesa en el parc natural, i es fa aquesta època sobretot perquè és una època de molta incidència, molt d'ús, molta activitat, molta presència humana en aquest entorn natural, i també perquè és un moment que hi ha molta sensibilitat pel que fa a la nidificació d'espècies d'ocells, que comencen ara la seva reproducció. Ho fan perquè interessa que el comportament de la ciutadania sigui el correcte. En equips de 2 persones ressegueixen a peu o en vehicle els itineraris i espais, fent feines d'informació, vigilància i divulgació. Això els permet avisar de les incidències i el material que cal millorar. Problemes com, per exemple, una tanca que està trencada, cartells que es poden caure, visitants, problemàtiques de gossos, que aquest parc, els aiguamolls en concret, és un dels problemes principals que té, doncs tenim unes dades que potser abans no es tenien. I estem fent una feina molt bona, jo crec, en aquest sentit, de fer els ulls del parc a diari. El seu horari s'adapta a les necessitats de cada parc i a l'afluència de visitants. Un dels punts més conflictius és la Gola del Fluvià, on es troben persones practicant la pesca furtiva en espais que està prohibida. També han d'avisar sovint els ciutadans amb gossos perquè els portin lligats. Ara és un dels moments més importants als espais naturals per la nidificació de les aus. Els darrers anys també han estat complicats pel període de sequera. Ara esperen que amb les darreres pluges això millori. Aquestes pluges d'aquests darrers dies i també dels últims mesos que porten una dinàmica més positiva, esperem que tornin a recuperar o permetre recuperar les llacunes, els estanys, els closes, els aiguamolls en general, perquè l'època de reproducció, que ve ara, la primavera, pugui ser exitosa pel que fa a fauna, flora, i intentant que els nivells dels ecosistemes tornin a ser els adequats en un espai com és els aiguamolls. Expliquen que a la zona haurien de ploure uns 600 litres anuals, però en els darrers anys la xifra ha estat inferior als 500.